la massa mare depèn de l'entorn, és una massa mare viva, llavors depèn aquí de com se l'ha tractat, de quin carinyo li has posat, de quina ànima tu li has posat. És una manera de viure, és una manera de sentir, és una manera d'entendre la vida d'una altra manera. És tot, els companys que fan aquesta feina, la manera d'atendre el client, la manera d'explicar-li al client quina és la nostra manera d'entendre el nostre ofici. Vull dir, respecte, és dignitat, és aprendre, és un sentiment. Pues, primera, perquè és bo, segona, perquè és el fort de tota la vida, ja venien els meus avis, els meus pares, i ara pues, toquen a mi. A mi és molt important la primera matèria prima, que és la farina, d'on te ve, qui la moltura, com la molturen, on són els camps com són els camps de blat, a on estan i quin tracte se li dona a la terra.